Torno a presentar-me davant vostre després de 4 anys treballant des de l'oposició de l'Ajuntament. Soc la primera alcaldessa que no marxa tot i no guanyar unes eleccions. La meva prioritat sempre ha estat Sant Vicenç i el meu compromís amb la ciutat on he nascut, visc i treballo està intacte, com el primer dia. Després d'aquests anys, la gent de Junts per Sant Vicenç hem après i ens hem preparat encara més per tornar a l'alcaldia amb més força, més ganes i més expertesa. Vull continuar la feina que vam començar i fer realitat tots els projectes que ens han de permetre tenir una ciutat de primera. Somio amb un Sant Vicenç viu i alegre, dinàmic, sostenible, amb drets per tothom i amb caràcter propi. Sant Vicenç dels Horts mereix molt més del que té. Podem aspirar a més i tenim el dret a voler més. Per reimpulsar Sant Vicenç treballaré de forma incansable i posaré tot el que sé i el cor per fer-ho possible. Per això, el 28 de maig, hem d'omplir les urnes a favor de la única opció que pot fer brillar la nostra ciutat. És l'hora de votar a Junts per Sant Vicenç.